Cada any reviu entre l'escola bressol i les cireres una nova història d'amor. Cirereta pa cantar, quanta linda vermelleta. La cirereta pa cantar, quanta linda vermelleta. Avui, quin riure al cirerer, tot vell com és, quina alegria, de bon matí, que rialler m'ha dat en veure'm el bon dia. Ençà i enllà, quan he arribat, a cor obert estès les branques i per la cara m'ha tirat dues grapades de flors blanques, rialla d'abril de peles mestres. Comença la floració dels cirerers que ens anuncien que la primavera ja ha arribat. La visita dels infants als arbres que envolten el nostre poble produeixen un efecte encisador quan els nens i les nenes acaronen amb les seves manetes aquests ramillets de flors blanques que omplen les branques nues que va deixar l'hivern. De ben segur que aquesta estimació en la que els infants mimen les flors fa que les cireres es tornin més dolces i sucoses. Les cireretes ja pengen de l'arbre, com fanalets d'una festa major. Enlluernats, els ocells hi fan via, enamorats d'aquell món de color. Prou que coneixen la dolçor tancada dins de la bola vermella i lluent. Cada any hi venen, a la primavera, i els acull l'arbre generosament. Les cireres, de Joana Raspail. El moment en el que neixen les cireres convida a la següent visita dels infants a les vinyes, prenent el màxim de protagonisme, ja que permet que puguin tastar el fruit vermell i brillant collit directament de l'arbre. M'agraden molt les cireres de Sant Climent. Cada any, algun pagès generós ens permet tenir el plaer de compartir amb els nens i les nenes de l'Escola Bressol de Sant Climent una experiència única, en què novament aquelles petites mans amb inquietud per descobrir van estirant les cireres dolces que acaben a les seves panxes agraïdes. Aquest moment en el que compartim la collita té un significat important, permetent als infants acostar-se una mica més a l'entorn del nostre poble i a descobrir la importància de tenir-ne cura. I finalment, cada any ens toca acomiadar-nos de les nostres estimades cireres, que tants bons moments ens han fet passar. Només volem dir una darrera cosa. Per cireres de Sant Climent. La cirereta em fa cantar quan la veig tan vermelleta. La cirereta em fa cantar quan la veig vermelleta.